Junts per Catalunya arrenca per a campanya a Sabadell. Ho ha fet aquest matí al racó del Campanar, en un acte que ha comptat amb l'assistència dels principals líders del partit de Puigdemont. Gemma Geis, portaveu del grup, Albert Batet, president de Junts per Catalunya, l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas, El Sartadi, regidora a l'Ajuntament de Barcelona, i Laura Borràs, candidata a la presidència de la Generalitat. Borràs ha centrat la seva intervenció en la sortida de la crisi de la Covid i ha explicat els principals objectius de la seva candidatura. Una ambició de govern, una ambició de poder fer un govern fort i eficaç per a la ciutadania en un moment de crisi sanitària, de crisi econòmica i de crisi social. Som també els de l'ambició per les persones, els de tenir cura per les persones, el de no deixar ningú enrere i, per tant, dotar totes les polítiques d'un fort accent social que recordi que un país és un país de persones amb problemàtiques que des de la política han de trobar resposta. Lourdes Ciuró, de Junts per Sabadell, ha acompanyat a la candidata en la seva visita a la ciutat amb els regidors del grup municipal. El conseller Ramon Tremosa, conseller d'Empresa i Coneixement, ha explicat la seva vinculació amb la ciutat. És un plaer tornar aquí a Sabadell perquè tinc amics que viuen en aquesta mateixa plaça i, per tant, aquí he estat moltes vegades per demanar la llibertat de la Carme Forcadell, de la presidenta Forcadell, i a la Lourdes la conec també de fa molts i molts anys, i ara hem estat parlant d'un tema d'infermeria molt important. Important que Sabadell pugui acollir una escola d'infermeria de la mà de la Universitat Autònoma i, per tant, ja estem treballant des de la Conselleria d'Empresa i Coneixement, perquè universitats em toca a mi també, doncs, de veure com això es pot canalitzar per fer-ho possible d'aquí un parell d'anys. En acabar l'acte han volgut saludar els veïns que s'aplegaven a la plaça Sant Roc. La candidata ha rebut l'escalf dels simpatitzants amb crits de llibertat, presos polítics i independència.